donar la seva veu crítica i també es donen moltes claus per interpretar el passat, el present i veure com va evolucionar això per poder-nos a combatre. No? I bueno, també en aquesta línia doncs, la veu a l'Eulàlia Reguant, que pot fer una projecció des de l'òptica de la política parlamentària. Bé, moltes gràcies. He de reconèixer que després del Julià jo crec que ja s'ha dit tot, no? I costa tornar a agafar el fil, no? Però jo volia fer una perspectiva també perquè parlant amb el David és el que va sortir una mica, no? Hi ha tota una sèrie de corrupcions o de fraus legals o alegals que sovint oblidem o no posem prou sobre la taula o no denunciem suficientment i busquem les esquerdes per trobar-hi la il·legalitat, perquè en el fons d'alguna manera o altra li hem de trobar o hem de construir aquesta il·legalitat. A partir d'una reflexió que feia ara el Julià, però que abans aquí baix parlàvem, no? És a dir, existeix o pot existir un capitalisme ètic? És evident que no. És a dir, la gènesi en si mateixa és la que és la de treballar en la lògica de la despossessió i per tant de la no democràcia i d'anar vulnerant sistemàticament drets democràtics, però en aquesta idea de la despossessió un dels elements claus és el deute com a mecanisme de control de polítiques públiques, però el deute com a mecanisme també d'enriquiment sempre d'uns pocs, perquè en el fons les lògiques en una cartografia que van sent que són els mateixos de sempre, ara d'un costat després de l'altre, qui estan enriquint-se gràcies a un endeutament suposadament generat per dur a terme polítiques públiques, però que no acaba sent mai així, i que gràcies a tot l'entramat que genera al voltant, ells són sempre els qui acaben guanyant. Un dels exemples, jo crec, clars i elements, o sigui, que posa sobre la taula com funciona aquest mecanisme i com aquí a Catalunya va funcionant durant un moment, i que jo crec que no hem denunciat mai prou, són els anomenats bons patriòtics, que posen sobre la taula com són els bancs i les caixes qui, o sobretot els bancs, qui s'acaba enriquint per una situació concreta, uns bons patriòtics que recordeu en el seu moment tant el govern Montilla com després el govern Mas utilitzen com a pretext per tenir liquiditat a la caixa i poder pagar serveis públics, aquest era l'argument que utilitzaven, uns bons patriòtics on milers de persones a Catalunya amb aquesta responsabilitat o responent a aquesta apel·lació a la responsabilitat de la ciutadania compren uns diners que la banca catalana tenia gràcies a préstecs del Banc Central Europeu, perquè la banca catalana també tenia problemes de liquiditat i per tant és el Banc Central Europeu presta a la banca a partir d'un interès de 1%, la ciutadania compra els bons patriòtics a un interès bastant una mica més alt i finalment la Generalitat retorna anys més tard aquests bons patriòtics a la banca a un interès d'entre el 4,5% i el 5%. Per tant, una diferència entre l'1% i el 4,5%, 5%, de 3, més de 3,5 punts, que la banca, gràcies a la suposada necessitat de pagar polítiques socials i per tant serveis públics de la Generalitat, és qui s'enriqueix, perquè no hi ha ningú que reguli això o regulés això o pensés que això en el fons acabava suposant una despesa de la Generalitat per tapar un forat. Però és que aquesta suposada argumentació de que això era per pagar serveis públics es desmunta per si sola quan mirem el creixement del deute del 2008 al 2016, 4 vegades més, 2008 uns 15, o sigui, de fet és més de 4 vegades, uns 15 milions d'euros, el 2016, 72, o sigui, 15.000 milions d'euros, el 2016, 72.000 milions d'euros. És a dir, ens hem endeutat més, però és que del 2008 al 2016 hem retallat més de 7.000 milions d'euros. Ens hem endeutat més, hem retallat més de 7.000 milions d'euros i hem pagat interessos per valor de 7.000, 8.000, 9.000 milions d'euros. Per tant, en el fons,
aquest mecanisme d'endeutament, el cas concret dels fons patriòtics, però és acabar servir i que ha anat servint a la Generalitat per acabar més vinculada durant uns anys als bancs, actualment a l'estat espanyol, però aquest seria un altre tema a abordar en un altre moment, però aquest mecanisme que ha servit per acabar devent més i per tant seguir pagant a la banca amb el suposat pretext de pagar uns serveis públics es desmunta perquè els serveis públics s'han retallat i perquè hem pagat més del que hem retallat en interessos a la banca. Per tant, el cercle virtuós es tanca, és a dir, jo m'endeuto per pagar uns serveis que no pago i li torno més dels diners que m'ha deixat la banca a la banca. Aquest mecanisme per si sol forma part també d'aquesta gènesi del capitalisme, un sistema que el que acaba fent és seguir traspassant, desposseint i dels de baix pagant els de dalt, en lloc del que tindria més sentit si parléssim d'un sistema redistributiu o d'una voluntat de cobrir els serveis públics entre totes, que seria que dels de dalt es contribueix als serveis públics a partir de la redistribució i per tant pagant impostos. Impostos que llavors no paguen. I no paguen no només perquè cometin frau fiscal, sinó perquè busquen mecanismes, pantalles legals que els permeten pagar menys impostos. No? És a dir, mecanismes que el que fan és que a partir de societats de diferents elements legals de constitució d'empreses, com que el propi sistema està fet per les mateixes persones, es busquen bonificacions, es busquen rebaixar la tributació per tal que aquests qui més tenen paguin menys i per tant contribueixin menys al que pertocaria. Generar aquestes pantalles és legal. De fet, si ens n'anem a Passeig de Gràcia, actualment a Jardinets, a l'alçada més o menys de Jardinets, trobarem una empresa que es diu Paraïsos Fiscales, té una pàgina web que és paraïsosfiscales.org, s'haurà la vergonya de posar .org, que el que fa és, directament a la pàgina web posa, com crear o t'ajuda a crear societats a paraïsos fiscals. I posa el preu que et cobraran per, en funció d'on vulguis crear la societat, quan et cobraran. No? Les Seychelles, alguns països africans, etc. Tens allà la panoràmica i tots els serveis que et poden oferir en cadascun d'aquests països o totes les maneres que tens de tributar menys o evadir o no tributar. Aquesta empresa està a Passeig de Gràcia i és absolutament legal ara mateix, és a dir, no hi ha, o sigui, està constituïda, té una seu a Barcelona. Per tant, és la pròpia perversió de com hem acabat generant monstres que el que fan és fer propaganda de la vergonya que hauria de suposar la despossessió i com evadir. I finalment, només una anècdota per anar acabant. Hi ha qui quan l'assenyales com a paradís fiscal s'enfada. Ahir el Parlament d'Andorra es va queixar al Parlament de Catalunya perquè a principis d'octubre vam aprovar una resolució on es demana que el govern de la Generalitat no contracti empreses que treballin en paradisos fiscals o que tinguin la seu fiscal, tot i que treballin a Catalunya en paradisos fiscals. I també hi afegíem Andorra, perquè com que Andorra s'ha netejat una mica la cara i ja no entra en certs llistats, però dir això fa que s'enfadin. Està bé que s'enfadin, però seria important que s'adonessin que ells mateixos contribueixen a crear aquesta trampa i per tant que cal seguir denunciant-ho i posant sobre la taula que existeixen mecanismes que, per més que siguin legals, permeten que hi hagi gent que posi deixes a Andorra com la deixa de Pujol, que hi hagi esportistes i cantants que s'empadronin a un lloc per tal de tributar menys, però que hi hagi també retallades, més endeutament i per tant més debilitament de la democràcia aquí i que per tant d'alguna manera els drets socials cada cop estiguin més vulnerats i no es respectin.